costa molt tornar-me a posar a gravar, és com que em fa com vergonya tornar-me a posar davant de la càmera. I llavors per això tenia pensat fer aquest vídeo sense parlar, però què passa que bueno, la càmera realment no és meva i ara no la tinc i bueno, com a més la meva amiga em va donar aquesta idea, vaig dir bueno, pues ara fins que no torni a tenir la càmera, que de fet serà d'aquí res, provo jo i a veure què tal, que també no sé, pot ser un format així com més casual, més informal, no sé, també crec que pot ser interessant, així que ja em direu. Doncs bé, com aquest vídeo serà tot parlat, us explicaré una mica la meva vida ara mateix, i és que ja m'he graduat, vaig acabar les pràctiques farà 3 setmanes jo crec. Vaig estar a una empresa de la indústria alimentària i res, vaig aprendre força, la veritat, i res, ara ja estic graduada, soc tecnòloga dels aliments, estic molt satisfeta i orgullosa d'haver-ho aconseguit i no sé, a més que m'ha agradat molt la meva carrera, llavors no sé, m'agrada poder dir que soc tecnòloga. I per altra banda, ara d'aquí 2 setmanes o així començo un màster que estic molt il·lusionada per fer-lo perquè és de comunicació científica, més encaminat cap a la divulgació científica i tal. Crec que serà molt més creatiu que tot el que he fet fins ara en la meva etapa acadèmica i sempre m'ha cridat molt l'atenció tot això de la comunicació, de crear, de fer guions, no sé, perquè farem tallers de ràdio, de vídeo, també tallers de periodisme, no sé, que crec que pot encaixar molt amb mi perquè sempre m'ha agradat molt el món de la comunicació i crec que em pot ajudar molt i a donar-me eines per comunicar-me eficientment d'una forma dinàmica, no sé, que estic molt il·lusionada. Tinc la sensació que estic parlant sense fer pauses i potser us estic agomiant, però bueno, és que vaig parlant conforme em va sortint, com si estigués parlant amb un amic meu o una amiga meva. I res, el que estic fent aquests dies, que clar, encara no he començat el màster ni res, és tornar a tocar el piano, perquè fa un temps que no el toco, la veritat. Aquest últim any de carrera l'he deixat una mica aparcat i bueno, volia tornar-ho a reprendre. També m'he ficat més cap al món del gimnàs i tal, que jo abans ja hi anava però no era tan constant i ara estic anant molt i em sento bé. I res, vaig quedant amb amics meus, sobretot a les tardes, perquè ara tothom ja està superocupat als matins. Però bueno, estic prenent aquest temps per a mi, per fer les meves coses i tal. Però no us enganyaré que tinc moltes ganes ja de començar el màster, de tenir una rutina, de tenir coses a fer i ja està. Bé, vaig dient coses que em van venint i de fet aquest matí, ara són com les 11 i alguna del matí, doncs com m'estic prenent aquest temps per mi i tot això, no sé, he decidit que necessitava com un respir o no sé, i m'he esborrat Instagram, l'app, me l'he esborrat i m'he esborrat TikTok també. No és el primer cop que faig això amb Instagram, però bueno, de vegades m'agrada fer-ho perquè trobo que m'hi passo massa temps i que realment no m'aporta res. He de dir també que jo sóc una persona que si he de deixar el mòbil o el que sigui no em costa, perquè de fet hi ha vegades que surto de casa sense mòbil per no estar pensant en el mòbil o no sé, si estic a casa i estic a baix dinant o el que sigui, doncs em deixo el mòbil a l'habitació. Vull dir, no tinc tant problema de separar-me del mòbil, però sí que és veritat que quan estic amb el mòbil doncs tendeixo a estar en aquest tipus d'aplicacions i tal
saps quan sortiràs i aquest és el problema. Llavors sí que és veritat que jo entro a TikTok quan dic vull passar una bona estona, vull riure, no sé. Llavors clar, entres allà, és tan fàcil consumir tot el contingut que si no t'agrada un vídeo tal qual el passes, no sé, és tan ràpid, hi ha tants estímuls que agrada molt, bueno, a mi. I bueno, he decidit treure-m'ho també, doncs, per estar així uns dies sense Instagram, sense TikTok i super chill. I l'altra xarxa social que jo acostumo a mirar és YouTube, que, bueno, m'agrada mirar sobretot blogs de gent i sobretot amb el que ara estic com molt centrada, que m'agrada molt, és amb aquest tipus de vídeos de Being That Girl, que són aquests vídeos que són normalment noies que per això diuen que són That Girl, que és com una mica buscar com la teva millor versió de tu, no? En plan, són blogs de persones que es lleven d'hora, van al gimnàs, mengen, no sé, s'ha equilibrat, però també coses que són atractives, no? Que són receptes guais, després llegeixen, van a fer voltes, em refereixo, van a passejar, queden amb amics, no sé, com una vida molt de self-care i de cuidar-te tu, de meditar, no sé, cada cop m'agrada més aquest estil de vida i tenir una mica més consciència de les coses que estàs fent en el moment que les estàs fent, i m'agradaria millorar això i ser una mica més així, i això és el que estic intentant. Per això també m'he esborrat Instagram i TikTok, per prendre'm més temps per mi i no estar dedicant-ho a coses que al final no m'aporten res. I bé, durant aquests dies de vacances és una mica el que estic intentant. He tornat a començar amb el bullet journal, que vull començar el màster per començar a omplir-lo ja més. Faig journaling, lo del diari d'estoics, que a vegades he tret, crec que ha sigut més a directes que no a vídeos, però no sé, són aquestes coses com una mica més de creixement personal i de conèixer més a un mateix. Sento que se m'està entenent, potser com si fos la hierbas de Aquí no hay quien viva, però res d'això, ni res d'energies, ni jo no soc gens mística ni aquestes coses, perquè a vegades sí que aquests conceptes van com una mica lligats, no? Però no, és més com un exercici d'autoconeixement i tal, i d'intentar ser una persona més tranquil·la, perquè jo dono una imatge de tranquil·litat, trobo, però jo per dins soc un torbellino i sempre estic pensant en mil coses i soc bastant nerviosa de ment. Llavors intentar buscar aquesta pau mental, aquesta tranquil·litat. Porto una estona parlant, crec que donaré el vídeo per acabat aquí. Espero que us hagi agradat, espero no haver-vos atabalat, perquè no sé fins quin punt he parlat amb pauses i tranquil·la, però bueno, moltes gràcies per mirar-me i ens veiem